No, no, que la senda va al camí. La senda va al camí. No patiu. Va al mateix puesto, però el camí és per així. Hola, Hola. Hola, buenas tardes. Buenas, buenas. Si esperan vos. Jo dic que s'hauran perdut. En una máquina. Mira, para avui Torremoyo passa una màquina per arreglar tot. Va quedar molt bé, la veritat. Lo passi com tot. Ui, tu per així? M'he perdut, jo sí que m'he perdut. T'has agarrat un atajo, Vosaltres que aneu molt lentets. Però si no heu fet fam, Rosa, que heu de anar, que no heu fet fam. La veritat és que no sé. Sí. Vale, gent, excursionistes, hay 50, 51, nos reunim. 10 minuts. Esta sí que me la vergüenza. Yo no. Una atrás, pero la atrás con la está fresqueta. Escolta, tu creus que això eres Paco, eres veritat? Enric, què no trauràs? Ara no cal que d'una fusió. Si poden pegar dos moches o tres. ¿Segut? ¿Segut?